Trisema Joyeros. Somos la primera compraventa que abrió en Gandía. Años de experiencia nos avalan. Compramos y vendemos oro y plata tanto nuevo como de segunda mano. Tasamos y compramos joyas. También existe la opción de recomprar sus joyas y poder recuperarlas en caso de tener un imprevisto y necesitar efectivo. Disponemos de taller propio. Hacemos diseños personalizados y arreglamos sus joyas deterioradas o rotas. No dude en visitarnos. Le asesoraremos en lo que necesite. Su satisfacción, nuestro compromiso. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación, todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Autoescuela Marcos. Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Inmobiliaria Urbatic. Vendemos tu propiedad al mejor precio, reinventando la forma de vender propiedades con nuestra experiencia de 30 años. Estamos ubicados en el corazón de Gandía, en Plaza Colomets, brindando una mayor difusión para tu propiedad. Como miembros de la MLS Gandía y la SAFOR, ofrecemos un plan de marketing personalizado para tu propiedad, mejor posicionados en redes sociales y portales inmobiliarios. Nuestro equipo de 7 personas se mantiene actualizado con formación continua. Confía en nosotros para una experiencia inmobiliaria excepcional. Descubre en Peumóvil los nuevos 208, 2008 y nuevo 3008 híbridos no enchufables desde 175 euros al mes con Stellantis Finance. Visítanos en Peumóvil, único concesionario en ventas de la SAFOR en Avenida de Alicante 156, Gandía. Tu Peugeot híbrido no enchufable ya está aquí. Eso. Peumóvil, tu concesionario Peugeot oficial en la SAFOR, Avenida de Alicante 156, Gandía. Molt bon dia, benvinguts i benvingudes a este primer directe de la Fira i Festes, a este primer directe d'un cap de setmana que va ser molt especial, sense dubte, per al grup Radio Gandia, per a la ciutat de Gandia en general i jo crec que per a tots i totes els veïns i veïnes, els ciutadans, bueno, de la nostra ciutat i de la nostra comarca. I com veuen, bueno, jo ja vaig completament preparat, ja porto el tabal amb nosaltres, ja porto les ulleres amb el nas característic, també el meu barret, i vaig vestit com un autèntic tio de la porra. Per què? Perquè estem a escassos minuts de que comence esta festa, de que arriben per ací cadascuna de les 7 bandes que estan organitzades per a el tio de la porra. Un dia molt especial, jo crec que sobretot per als més menuts i les més menudes, un dia molt especial, sense dubte, per a que xiquets i xiquetes que estan ara en els diferents centres educatius, en les diferents escoles, en els diferents instituts, diguen, no, no, que avui no fem classe, no, no, que avui no hi ha col·le, no, que avui comença la Fira i Festes de Gandia. Jo, si els sembla, el que vaig a fer és posar-me còmode, perquè vull que isca tot la mar de bé, entonces vaig a llevar-me un poc part de l'atuendo típic del tio de la porra per anar ben còmode, com deia, però això no vol dir que no estigui igual de mimetitzat amb completament tots i totes. Vaig a deixar això per ací i, bueno, doncs començar, perdó, que no vull tampoc que ningú estropesse, comencem ja. Fira i Festes de Gandia del 2024. La veritat és que no podem estar més contents i no podem tindre més ganes de que arranquen, sense dubte, aquestes Fira i Festes que van a ser molt especials per moltes coses, però sobretot perquè, sense dubte, és el moment més especial de la ciutat de Gandia. Començarem en uns minuts amb el tio de la porra, que estan ja a punt d'arribar. Arribaran per ací les bandes, per la meva dreta. Començaran a arribar 7 bandes que estan organitzades de la següent forma. Són 4 bandes d'estudiants, una banda sènior, que és de persones majors de 40 anys,
Després, una sisena banda organitzada per la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia i una setena banda que és la de la Junta Local Fallera, la de la Federació de Falles. A més, sí que és veritat que n'hi ha dues bandes més, una de xiquets i xiquetes d'escolars, no vull tropeçar-me, i una altra també organitzada per membres de la Fundació Espurna. Si els sembla, tenim per ací ja algunes autoritats i jo crec que no hi ha millor forma de començar amb l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. Molt bon dia. Què tal? Molt bon dia. Ja estem a puntet de rebre el tio de la porra. M'imagino que tan nerviós com nosaltres, no? Sempre, i no se'n van els nervis cap any. Jo crec que és un dels dies més importants de l'any, per a mi dels més màgics, per la il·lusió que suposa, però sobretot perquè recordes el cuquet que senties quan esperaves en el col·legi a l'arribada del tio de la porra. I a com se mobilitza la ciutat per a rebre a un dels personatges més il·lustres i més entranyables que tenim. Sap vostè que en un instant, en uns minuts, deixarà de ser, no sé si dirà alcalde, però sí deixarà de manar de la ciutat. Ara l'autoritat la té el tio de la porra i està bé que siga així. Jo crec que és una de les poques ciutats on passa que se delega un poder tan feliç a un personatge tan singular com el de traure als xiquets del col·le, als més majors dels seus llocs i centres de treball. Però jo crec que el que cal és seguir el mandat del tio de la porra, saber que comencen les nostres festes, que comença la Fira i Festes, i llançar el mandat de disfrutar-la en el carrer. Jo m'ha mimetitzat un poc amb l'atuendo del tio de la porra. No sé si vostè alguna vegada ha eixit en alguna de les bandes. La veritat és que no, perquè quan no he sigut regidor de la Fira he estat al capdavant de l'organització de la Fira, he sigut regidor de Falles, no m'ha deixat temps mai la Fira per a poder eixir. Però promet que algun any serà l'any. Bueno, pues moltíssimes gràcies i que gaudisca moltíssim d'esta Fira i Festa del 2024, que de segur va ser una autèntica festa. Moltíssimes gràcies i així és el mandat, que els ciutadans siguin al carrer, que està feta la Fira, jo crec que amb molta qualitat, amb molt de mim, però sobretot amb molta diversitat d'espectacles, per a que se visca en el carrer, que és el més important que podem. Fira per a tots i totes, evidentment. Sempre una fira per a tots i totes i enguany, a més, en una gran presència d'espectacles i de formats per a tots i gratuïts, que és important també. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Bueno, pues ja han sentit les paraules de l'alcalde de la ciutat, de José Manuel Prieto, expectant que arriben les primeres bandes. I està per ací amb nosaltres també la Fallera Major Infantil de Gandia. Maria Cremades, molt bon dia, Maria, com estàs? Molt bé, molt bon dia. Vas a viure ací, en primera persona, l'arribada de totes les bandes, una arribada que m'imagine que tindrà una banda especial per a tu, que és la de la Junta Local, de la Federació de Falles. Però bueno, estàs nerviosa de que arribi el tio de la porra? Sí, tinc moltes ganes, és una festa que m'encanta. I a disfrutar. Com recordes tu, perquè avui t'has votat, t'has saltat la part de rebre-lo en el col·le, com vas a viure, o sigui, com ho has viscut estos anys quan estaves esperant en el col·le que arribara el tio de la porra? Estàvem en el pati tots correguent, esperant, sentíem els tambors, musicàvem ahí, tots en primera fila. És un dia molt especial, no? Sí. A més, damunt saps que és el que li passa a tots els xiquets i xiquetes, que eixe dia pues, no hi ha classes, una festa, després aneu a la fira, no? Entenc un poc de tot. És un dia que tots els xiquets gaudixen. Bueno, saps que segurament, això ja no ho dic jo, però sol passar que el president de la Federació de Falles i el tio de la porra en algun moment a lo millor te deixa la vara de mando. Estàs preparada? Sí, ja vaig mentalitzant-me, sí. Però amb ganes. Sí, moltes ganes. Bueno, pues moltes gràcies i a disfrutar moltíssim del dia. Gràcies. Exacte. Maria Cremades, Fallera Major Infantil de la ciutat, que bueno, està també molt, molt expectant de que arribi el moment exacte en el que entren cadascuna de les 7 bandes organitzades en esta setmana, en este dia d'inici de la Fira i Festes. Una tradició que ens envolta, jo crec que són exactament ara 152 anys els que portem. Fa 2 anys va ser el 150 aniversari del tio de la porra i ara, amb esta edició del 2024, són 152. Per què dic això de 152 anys? Perquè demostra, sense dubte, que el tio de la porra no és una cosa baladí, no és un acte, no és una tradició moderna, és una tradició que ve de fa molt, arrelat a la història, sense dubte, de la ciutat de Gandia i arrelat, sense dubte, a la història de la nostra comarca, de les tradicions més pures que tenim, jo crec, i més pròpies. Moltes vegades, a més, qualsevol que conega a una persona que no és de Gandia o que no sigui de la comarca de la Safor i li digui el tio de la porra, dirà, ui, però això què és? Hem d'explicar sempre què és el tio de la porra, perquè moltes vegades quan eixim de les nostres fronteres som conscients del que tenim. Vine per ací,
i anem a fer alguna entrevisteta més mentre arriben les diferents bandes. I tenim, per exemple, sí, per exemple, a Vicent Mascarell, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Bueno, amb ganes de que arribi el tio de la porra, no? Amb moltes ganes, com si foren xiquets. Estem així, con 12 anys, esperant que vinga el tio de la porra, anuncia la fira i festes, i enceta ja aquests magnífics dies que esperem amb molt de desig al llarg de tot l'any. Avui som, com si no, avui som tots xiquets, no podríem dir? I tots som tots xiquets. Estàvem comentant la il·lusió que ens feia quan estàvem a l'escola, no? També, bueno, jo penso que ens impregnem, la gent de Gandia, tots aquells que venen a visitar-nos, és una cosa única, especial, no hi ha... Sí. Jo penso que un personatge així al llarg de tota la comunitat valenciana, jo penso que tenim que posar-lo en valor, és un dia fantàstic, que l'horatge ens acompanyi, que sembla que sí. Exacte. I a partir d'ahí pues, disfrutar d'estos dies. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Roger. Gràcies a vosaltres. Adéu. Bueno, doncs pues, com ja han sentit, no? Moltes ganes de que comence. Si els sembla, podem fer també un xicotet paneo, no?, per veure tota la gent que hi ha a la plaça Major, esperant que arriben, sense dubtes, les bandes del tio de la porra i també el moment de que arranque la fira i festes. Alicia Izquierdo, primera tinenta d'alcalde de l'Ajuntament i també portaveu de Més Gandia, molt bon dia. Bon dia, falten 5 minuts per a que arriben les bandes del tio de la porra i donem inici a la fira i festes de Gandia, en un cap de setmana que es preveu en un temps immillorable, amb més de 126 activitats als carrers gratuïtes per a tot el món. Bueno, convidem a tot el món a eixir al carrer, no sols de Gandia, a la comarca, comarques del voltant. Estem nerviosos, eh? Vale. Quan comencem a sentir els tambors... Anava a preguntar-li quina edat té ara vostè realment, d'esperit, evidentment, no vull saber-la de veritat, però d'esperit. La de veritat són 42 anys, això no tinc cap problema en dir-ho. D'esperit som xiquets i xiquetes. El dia quan arriba el tio de la porra, els records són... L'escola, les aules, els tambors sonant de fons i aquest nervi. Jo este matí portava la meva filla a escola i anava en el tamboret penjant i anava tocant pel carrer i ja m'anava contant que quan arribara el tio de la porra començava la fira. I és un poc el sentiment que teníem nosaltres quan érem menuts. Jo crec que este és un acte molt important. A més, el tio de la porra és una figura declarada bé de rellevància local, protegida també, que crec que hem de defensar des de la qüestió també del patrimoni immaterial i crec que és molt, molt, molt interessant. Jo crec que l'hem de fer treure-la més de les fronteres de Gandia també. Crec que hem de donar aquest pas i l'anem a donar en els pròxims mesos també. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Bueno, anem a seguir coneixent a més autoritats. Per exemple, tenim en Cip molt proper de nosaltres, a veure si podem parlar amb ella un segonet. Disculpe que els talli la conversa a la ministra Diana Morant. Molt bon dia. Molt bon dia. Tornant a la seva terra també per a viure un dels dies més especials de tot l'any, segurament. Sí, sí, bueno, me falta la chaqueta ja i me torne a convertir en tia de la porra. Sí, molt contenta. Que, com va viure este fira i festes després d'una renovada legislatura també com a ministra una vegada més? Com va viure esta fira i festes la ministra? Pues com una xiqueta de Gandia que va créixer entre els tambors i que no supo perdre. Tu saps que el dia d'avui, si no estàs així, n'hi ha un moment, n'hi ha una hora, no, a les 9 del matí, que el cor te comença a bategar més fort, no saps per què. Lo millor és viure així en Gandia. Torna a ser la xiqueta, no entenc, que eixia de l'escola, que la portava el tio de la porra eixir pels carrers de la ciutat, torna a recuperar eixa infantesa, no? Sí, de fet, he estat saludant alguns xiquets i algunes xiquetes, i jo dic, què feu així? Teniu que anar al col·le? I diu, venim així, després anem al col·le. Bueno, és un dia molt emocionant i és molt xulo recórrer els carrers, veient l'ambient i veient les ganes de disfrutar, de consumir cultura, tradició, història... Bueno, estic molt contenta d'estar així. Li ho preguntava abans a l'alcalde, vaig a preguntar-li també a vostè. No sé si alguna vegada s'ha vestit vostè en una de les bandes del tio de la porra. Sí, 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 sí. Jo me vaig vestir una vegada, jo vaig estar en la Junta Local Fallera, me vaig vestir en la banda de les Falles i és molt emocionant. Això és com en Nadal, quan participes, per exemple, de la cabalgada acompanyant a Reis Mags. Sí. Pues estar de tio de la porra és viure aquesta il·lusió en primera persona dels xiquets, i després te'n recordes i connectes amb la il·lusió que tu tenies quan eres xiqueta. Entonces és realment superemocionant. Acaba de fer la comparació que jo faig sempre. Per a mi els dos directes més especials són el del dia d'avui i el del 5-6 de març, de gener, perdó, amb la cavalcada de Reis Mags. Bueno, ja sense més, esperant a que arriben i a començar la festa una vegada més. D'alguna manera, amb la fira i amb el tio de la porra molt especialment, tornem a mirar la vida des dels ulls de la infància, no? Que són aquests ulls que esperen d'un any pues, moltes coses, no? Sobretot pues, la felicitat. No? I així en Gandia sempre obrim el curs quan passa el tio de la porra i quan passa la fira i festes. Així que jo li desitjo a la gent pues, un bon curs,
un bon any de carregar de felicitat i sobretot així que és de la ciutat. Pues moltíssimes gràcies, ministra. A vosaltres i a disfrutar. Bueno, pues les paraules de Diana Morant, ministra, bueno, del nostre país, de Ciència, Innovació i Universitats, la ministra, exalcaldessa també de la ciutat de Gandia, regidora, i han sentit també en alguna que altra ocasió també vestida amb l'atuendo propi que portem, estos atuendos napoleònics que ens recorden per una banda aquella Revolució Francesa, però que a nosaltres ens recorden sense dubte al Tio de la Porra. Bueno, ja han sentit. Estic segur que ho han sentit, el tro que dona inici a l'eixida de les bandes. Vaig a contar-los un poquet per si no estan posats en el programa del dia d'avui. Ara estan a punt d'arribar les 7 bandes, més les 2 extra, anem a dir les 9 bandes, segon tro, a demanar la vara de mando a l'alcalde per aconseguir ja ser els amos i ames de la ciutat. Se n'aniran a traure els xiques i xiquetes de les escoles i després, bueno, nosaltres a partir de les 12:20 començarem també un programa especial en el que anirem contant també com va la Fira i Festes de la ciutat. I a partir de la 1:50 tornarem a connectar així a la plaça major de la ciutat. Per què? Perquè a la 1 té lloc la concentració. Es reuneixen en este mateix punt totes les bandes, sobretot les 7 principals, 4 juvenils, una sènior, una de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia i una de la Federació de Falles, i així es farà ja l'acte d'inici, diguem, podríem dir la cloenda per una banda de el Tio de la Porra, però l'inici, els finals que comencen, podríem dir, de la Fira i Festes de Gandia. És moment també de que obriguen totes les paraetes, de que obriguen totes les atraccions de la Fira i Festes de Gandia, de que obriguen tots els espectacles i arranquen sense dubte els moments més especials d'una Fira i Festes que jo no sé si vostès ho noten, però que jo cada vegada que me veig vestit així, que comente que estan a punt d'arribar els membres de les bandes del Tio de la Porra i també com no, que comença la Fira de Festes, bueno, se me posa la pell de gallina i m'emociona moltíssim. Però ahí està el president de la Federació de Falles. Anem a traure-li unes parauletes. Francisco Martínez, molt bon dia. Molt bon dia, Marc. Com estàs? Molt bé, vosaltres. Bueno, jo, la veritat que nosaltres, així, preparats també, com no, per a eixir en la banda precisament de la Junta Local, però tu vas a viure per primera vegada ser el Tio de la Porra. Com ho portes, això? Ostres, pues cada dia, cregueu-me un mes, que no ho tenia massa clar i... I crec que va ser un dia molt especial, crec que va ser un dia que anem a gaudir molt de l'inici de la Fira i Festes. Esta pregunta te vas dir que te la faria i te la vaig a fer. Tu has viscut la banda des de dins, no sé, 12 anys fàcilment, per ahir, i este any per primera vegada la vas a comandar. Què t'agrada més o què creus que t'agradarà més? Ostres, estar ahí tranquil·let és molt agradable, ahí tocant sense ninguna pressió, i el fet de ser el Tio de la Porra pues, és algo que té pressió, perquè, pues, clar, n'hi ha que fer-ho bé, n'hi ha que transmetre la il·lusió als xiquets i als ciutadans de Gandia. És una figura molt reconeguda des de Gandia. Saps què vas a manar de la ciutat? La desfarem. Li he preguntat fa un moment a l'alcalde. En uns moments te llevaran la vara de mando, tu deixaràs de manar, començarà a manar el Tio de la Porra i a partir d'ahir no se sap el que passarà. A veure... Improvisarem i gaudirem de la festa el millor que puguem. Bueno, pues Francisco Martínez, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé este matí, que de segur serà un dels més especials de la teva vida. Segur que sí, moltes gràcies, Marc. Gràcies. Bueno, pues Francisco Martínez, que farà les funcions, com dèiem, de, bueno, pues de Tio de la Porra, sempre amb la Junta. Mira, ja que estem per així, ara els contaré. Juan Copallà, perdona que te furte un minut. Tècnic i organitzador, podríem dir, d'esta Fira i Festes amb tot el seu equip. Molt bon dia. Sí, bon dia. Nerviós? Bueno, com sempre, sí. Esta cosa sempre tenia que portar la panxa un poc remolica perquè va tot morisca bé. Bueno, però aixirà. Quantes hores de feina porteu darrere per a que a partir d'avui isca tot bé? Són moltes setmanes i mesos, vull dir, n'hi ha coses que porten mesos, però de les últimes 15 dies pues, pràcticament intensives. Però tot eixirà bé. Sí, esperem que sí. I la part que no controlem, que és el clima, no pot eixir-nos millor. De moment crec que el tenim a favor. Així la fira sempre es combinen les coses perquè morisca tot perfecte. Bueno, per això pues, que hem preparat una fira molt especial i moltes ganes de que la gent ho disfruti i si el temps es acompanya pues, va ser ja espectacular. Una fira molt de carrer. El carrer, n'hi ha molta activitat de carrer, però també la nit, les vesprades van a ser també molt importants. Jo crec que la gent diverteix la fira va a disfrutar-ho. Seguríssim que sí. Bueno, i tu també, disfruta i passa-t'ho bé. Gràcies. Juan Copallà, tècnic de la Fira i Festes de Gandia. Bueno, ja estan organitzats.
ja són joves, millor dit, de la ciutat que sol·liciten entrar a una d'aquestes bandes, es fa un sorteig. La veritat que la sol·licitud és massiva, he de dir. Màxim, si no recorde mal, són 23 anys per a poder inscriure's en la banda juvenil, si no recorde mal, fins als 23 anys, efectivament. Des de 16 als 23, efectivament. I després n'hi ha una segona, una quinta banda, a part d'aquestes quatre que tenim per ací, que són de la banda sènior, que se li diu que és a partir dels 40 anys. Clar, perquè tots els xiquets i xiquetes hem volgut eixir del Tio de la Porra alguna vegada. Però és que tots els majors hem volgut eixir alguna vegada del Tio de la Porra. És algo que a la ciutat de Gandia es viu tan intensament que el somni de molts i moltes és eixir alguna vegada del Tio de la Porra. Santa Carbó, com estàs? Divino, esperant, ahí. Tens ganes, no? Moltes ganes, això és espectacular. Passa una volta en la vida i en l'any. Anava a dir-te una vegada a l'any, perquè tu ja en portes alguna. Sí, jo més de 15, jo crec, ja, sense voler. Però bé, content i feliç. Sí, increïble, espectacular. El Tio de la Porra és la il·lusió de xiquets. O sigui, estem al servei de la il·lusió de xiquets, o sigui, que preparats. Fes-nos ballar a tots. Vale, preparats. Va. Moltes gràcies. Santo Carbó, que és el, diguem, director artístic, també, de les diferents bandes. Jo crec que hem d'anar desplaçant-nos, el que passa que veurem per a on, perquè sí que és veritat que està en moment també de fotografies, ahir tenen davant de vostès a totes les autoritats ben organitzades per a rebre a les diferents bandes del Tio de la Porra, perquè bueno, estan a puntet, ja estan posicionades totes, ja estan totes les autoritats també posades en la posició oficial, diguem, ja estan els moments previs, jo crec que és el nervi previ. Jo no sé si vostès el senten des dels seus llars, des de les seves cases, però nosaltres ja els puc assegurar que estem vivint, sense dubte, els moments previs de nervi d'abans d'un dia tan especial com és el del Tio de la Porra. Anem a viure un matí molt especial. Ja els dic, ara de seguida començaran els espectacles musicals i en uns minuts se n'aniran tots i totes a eixir als diferents instituts. També van a associacions, a la Fundació Espurna també va alguna de les bandes a traure a tots els usuaris de la Fundació Espurna. També van a, bueno, a tots els centres educatius, des dels més menuts, des de les guarderies fins a també a els instituts un poc més, de, més majorets. I també, com no, finalitzem amb visites, jo crec que això també és molt important deixar-ho clar i recalcar-ho, visites que es fan no sols a centres educatius, sinó, per exemple, es visita al centre de l'Associació de Bunyoleres Sense Fronteres, una associació que ajuda moltíssim amb el menjador social. També es visita, per exemple, el Centre d'Educació Especial de Potries. També hi ha una visita al centre de salut, a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. Hi ha moltes visites molt especials, més enllà de les educatives, perquè no em cansaré de repetir-ho, el Tio de la Porra és una il·lusió per a completament tots i totes. Ara jo crec que són els diferents caps de banda de les cinc bandes els que estan ja donant-li pleitesia a l'alcalde de la ciutat i diguent-li, ei, que no és minuts, manem nosaltres. D'ací uns minuts el Tio de la Porra tindrà la vara de comandament i començarem a nosaltres a manar de la ciutat durant unes hores. Serà segur un autèntic desficaci el que es viurà en la ciutat de Gandia en este matí especial que tenen preparats des de la ciutat per a totes i tots. Ahí estan esperant, m'imagine, que també que s'ajunten el sisè membre, el cap de la banda de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia i el setè cap de banda, que és el president de la Federació de Falles, al que ja hem agarrat. Anem a sentir les paraules del Tio de la Porra, anem a posar-nos en algun punt que no molestem en excés, a poder ser, perquè són moltíssims ara mateix, però evidentment hem de sentir el que diu el Tio de la Porra, que ja es prepara, moment per a que diga les seves paraules. Anem a sentir-lo. Pel poder que m'otorga la tradició, prenc la porra i declare que en totes les bandes recorreré carrers i places imposant la meva llei que no és alta que obligar a tothom a gaudir de les festes. Ja ho han sentit. Va a imposar la seva llei i demana que tothom gaudisca de les seues festes. Anem a sentir també l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto.
Com a alcalde de Gandia, delegue en cadascun de vosaltres la missió d'anunciar per tota la ciutat que comença la Fira i Festes de Gandia. Aneu i feu partíceps a gandians i gandianes i a tots aquells que ens visiten que comencen les nostres festes! Doncs ja hem sentit. I ara és moment de la imposició, evidentment, de les diferents bandes acreditatives com a membres, com a caps de banda, de El Tío de la Porra i l'entrega de la barra de mando a les 7 bandes que representen a la nostra ciutat. Bueno, i ahí tenen. La primera, una de les juvenils. Començarem, entenc que, amb les 4 bandes juvenils i la sènior, ahí tenen la segona de les bandes juvenils, composades, recorden, per estudiants de la ciutat de 16 a 23 anys i estudiants i joves, no perquè tots són estudiants i joves de la ciutat, de 16 a 23 anys, per a poder ser membres d'esta banda, s'inscriuen i es fa un sorteig, perquè són moltíssims els que s'apunten i en total són un centenar els que els donen esta vara de mando. Seguim amb la banda sènior. És el moment, com deia, d'eixa banda composada per persones majors de 40 anys que també s'han inscrit per estar en esta banda del Tío de la Porra. També se li dona, com no, la porra i la banda acreditativa. Continuem amb dos bandes juvenils més. Moments també de molta emoció, jo crec que per a tots els caps de banda s'han escollit també després dels assajos estos dies passats. Han hagut, bueno, al voltant de 2 setmanes d'assajos des que es va fer el sorteig i van saber tots qui eren els representants de les 7 bandes i n'hi ha això, una sèrie d'assajos durant 2 setmanes per a que tot isca perfectament bé. No hi ha ni un xicotet percentatge d'improvisació, així tot s'assaja per a que quede perfectament bé. Moment ara d'entregar la banda al de la Junta, al representant, cap de banda de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Posant-se la banda, també una altra de les bandes molt tradicionals i que representa la ciutat. Ahí tenim aquest moment també ben especial. I ara, setena banda, el moment ara, bueno, un dels, diguem, si no dels més, el més especial també, perquè és, diguem, el representant definitiu del Tío de la Porra, el president de la Federació de Falles, com marca la tradició, rep també la banda, la porra i l'abraç de l'alcalde. Bueno, han sentit ja aquest moment d'eufòria de les diferents bandes i jo crec que és moment de... Bueno, estaran a puntet ja de començar a fer l'espectacle ja tradicional de la... de l'inici de la Fira i Festes. Ja va anunciar en Santo Carbó, director artístic, ja va anunciar en Santo Carbó que és moment. Van donant els primers tocs per a dir-los a tots i totes que han d'estar preparats. 4 bandes. Anem a sentir-les.
Doncs acaben de veure ara mateixa l'espectacle. Bueno, anem a sentir la música i ara ho comentem. Doncs el que dèiem, acabem de viure l'espectacle que ens ha proporcionat les cinc bandes del Tio de la Porra, les quatre juvenils i la sènior, sumat també a la banda de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Ahí tenen l'alcalde de la ciutat, junt a la ministra de Ciència, Innovació i Universitats, saludant també a un dels membres caps de banda també del que acabem de viure. I ara serà el moment de que entre, diguem, la banda oficial, que és la banda que composa la Federació de Falles, la Junta Local Fallera de Gandia, que sense dubte el que fa és, bueno, pues ser ja la banda que finalitza este acte com a tal. Ja les que acaben de veure se'n van ja cap als diferents instituts, els diferents recorreguts que tenen organitzats i programats amb tota la ciutat. Així hi ha una unió, diguem, de bandes en quant a l'organització. Mira, estem veient a les xiquets i xiquetes. Bueno, vaig a preguntar-los, ja que estan així, no? No, anem a preguntar-los. Bueno, com esteu, primer que tot? Bé, bé, molt bé. Vos ha agradat el que acabo de veure? Sí, sí, nos ha agradat molt. A veure, de quin col·le sou vosaltres? D'Esclaves! I ara se n'aneu al col·le, a que vos traguen o com? Anem al parc, a esmorzar. Però això és trampa, no? Jo crec que vos tindrem que traure del col·le, no? Bueno, vos ha agradat això, no? Sí, sí, molt. Ara queda una altra banda. Ara sí, queda una més. Voldreu eixir alguna vegada vosaltres del Tio de la Porra? Sí, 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 sí. Bueno, doncs quan sigueu, a partir de 16 anys ja podeu eixir. Així que teniu que apuntar-vos tots, eh? Claro, a la mateixa hora. A tots, tots a l'hora, clar. Val, bueno, moltes gràcies, passeu-vos superbé. I ja tenim amb nosaltres, ja està començant a entrar a la plaça, la setena banda, la banda de la Federació de Falles, que a part de ser la banda també porta amb ells dolçaina i tabal, tradicional, com no, de la nostra terra i en concret també de la nostra comarca i la nostra ciutat. És la part característica, podríem dir, d'esta setena banda, que com dèiem, podria ser, no, la banda, diguem, oficial del Tio de la Porra en la Fira de Festes. A més, és la més nombrosa, perquè està composada pels membres de la Federació de Falles, de la Junta Local Fallera, al voltant d'uns 23, i a més, dos representants de les 22 comissions falleres, és a dir, uns 44. Per tant, al voltant de 75 persones són les que composen la banda de la Junta Local Fallera, encapçalada pel seu president, Francisco Martínez. Esta figura va entrar en vigor des de fa ja, jo crec que al voltant de 12 anys, si no recorde mal, i evidentment és una figura que va arribar per a quedar-se. I després de que no sempre, ahí tenen, per cert, a la fallera major de Gandia del 2025, Ariadna Apio Benedicto, que evidentment està emocionadíssima, estic segur. No sé si podem traure-li una parauleta. Vaig a dir-li com està, per lo menys. Hola, Ariadna, com estàs? Bon dia, molt bé, molt bé. Estàs preparada? Sí, jo crec que sí. Els assajos han anat bé? Molt bé, superbé. Ui, sí, ja perfecte tot. Jo crec que sí. Com us hem preparat moltíssim tots, o sigui que jo crec que sí. Bueno, no et moleste, que està a punt de començar. Gràcies. A tu. Bueno, paraules de la fallera major de Gandia del 2025, quan estan tots posant-se, ja preparant-se per a fer l'espectacle preparat per a rendir pleitesia, no?, i començar este moment de la Fira i Festes de Gandia. Al voltant, com dèiem, d'uns 75 membres composen la banda de la Junta Local Fallera. A punt de començar. A punt de començar. Thank you.
Bueno, ya han vist l'espectacle, de fet, també la banda de la Federació de Falles de la Junta Local Fallera, com deien, composada pels membres de la Junta Local i també per dos representants de cada una de les 22 comissions de les Falles de Gandia. Bueno, ara també moment de que el vicepresident de la Federació de Falles, Borja Bover, junta al president de la Federació, Francisco Martínez, també es facin, bueno, també els moments i les fotografies amb les autoritats i moment també de que, bueno, pues comencen a desplaçar-se també als llocs on han de traure a xiquets i xiquetes dels diferents instituts, col·legis, també i centres on van. Ells passen, per exemple, per la Fundació Espurna, per Bunyoleres Sense Fronteres, també per el Borja Jesuitas, Carmelitas, Sant Francesc de Borja i també passen per bueno, el Centre d'Educació Infantil, o com sol dir-se l'Escoleta, Solets. I ahir, amb tot, tornaran així, però recorden, a partir de les 12:20 comencem el següent directe especial, també Fira i Festes de Gandia, avui per avui especial Fira i Festes de Gandia, conjuntant la ràdio en el 104.3 de la FM, és a dir, en Ràdio Gandia, junta Telesafor, farem aquest desplegament tècnic per a poder portar-nos tot el que passa. Sentim a la banda. Doncs bé, finalitza l'acte, este primer acte de la Fira i Festes, este inici de per a que tots els tios de la porra, les bandes del tio de la porra, se'n vagin als diferents instituts, als diferents col·legis, les diferents ubicacions on tenen que, bueno, pues, traure a tots els xiquets, a tota la xicaia, que sol dir-se, per a dir-los, bueno, que no, que avui no toca estudiar, que avui toca ser, fer i disfrutar, gaudir d'esta Fira i Festes del 2024. La veritat és que, bueno, és un dia completament especial. Han vist els xiquets, com estaven emocionats. Han vist també les autoritats, emocionats i emocionades per viure un dia com este. I, evidentment, han vist el que està parlant-los, que no pot estar més nerviós, amb la pell més de gallina i amb l'emoció a flor de pell, sabent que avui és un dia, bueno, que jo crec que tots i totes anem a viure amb moltíssima emoció. Nosaltres, recordar-los, aquesta programació especial que tenim a les 12:20 començarà de nou un directe conduït per Daniel Ardit, aquest Hoy por Hoy especial que anem a viure, combinant les dues plataformes que tenim, sent un programa també totalment transversal, per una banda amb la ràdio, amb el 104.3 de la FM, el 1584 de la AM, on farem un Hoy por Hoy especial, però alhora aquest mateix programa estarà emitint-se per Telesafor, on traurem al detall tot el que va passar, tot el que ocorrerà en aquesta concentració que té lloc a la una, així també, i que, sense dubte, és el moment neuràlgic d'este matí de divendres, on bueno, s'ajunten totes les bandes, així a la plaça Major, fan l'últim espectacle, podríem dir, l'última percussió, i a partir d'ahir, si ja s'acaba el tio de la porra, comença la Fira i Festes del 2024. Una Fira i Festes, bueno, que detallarem més endavant en els propers programes, però que està feta per a fer espectacles de carrer, moltíssim teatre de carrer, moltíssima música al carrer, també jocs per a majors i menuts, també música al parc de la festa, que és el punt neuràlgic dels concerts d'esta Fira i Festes, també amb molta gastronomia, amb la plaça del Mosset, amb els diferents punts per tota la ciutat,
de bueno, poden gaudir també de la nostra gastronomia i, bueno, i la de tot arreu d'Espanya, perquè així venen llocs, puestos que es diuen, no?, paraetes de tota Espanya, i bueno, que bàsicament que poden viure estos 4 dies. Recorden que esta nit farem un altre directe a partir de les 7 de la vesprada en Telesafor, i demà i després demà, dissabte i diumenge, de 1 a 2, de 13 a 14 hores, directe també en l'estanc que tenim preparat al costat del pont de la Fira, en ràdio. Ens despedim, tornem a les 12 i 20 en uns minutets per estar amb tots vosaltres, així a la plaça Major també, i al nostre estand, al costat del pont de la Fira. Fins ara, una forta abraçada. Trisema Joyeros. Somos la primera compraventa que abrió en Gandía. Años de experiencia nos avalan. Compramos y vendemos oro y plata tanto nuevo como de segunda mano. Tasamos y compramos joyas. También existe la opción de recomprar sus joyas y poder recuperarlas en caso de tener un imprevisto y necesitar efectivo. Disponemos de taller propio. Hacemos diseños personalizados y arreglamos sus joyas deterioradas o rotas. No dude en visitarnos. Le asesoraremos en lo que necesite. Su satisfacción, nuestro compromiso. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta de más de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación, todos los meses. Cursos bonificables para las empresas, recuperación de puntos, carretillas elevadoras. Autoescuela Marcos. Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Inmobiliaria Urbatic. Vendemos tu propiedad al mejor precio, reinventando la forma de vender propiedades con nuestra experiencia de 30 años. Estamos ubicados en el corazón de Gandía, en Plaza Colomets, brindando una mayor difusión para tu propiedad. Como miembros de la MLS Gandía y la Safor, ofrecemos un plan de marketing personalizado para tu propiedad, mejor posicionados en redes sociales y portales inmobiliarios. Nuestro equipo de 7 personas se mantiene actualizado con formación continua. Confía en nosotros para una experiencia inmobiliaria excepcional. Descubre en Peumóvil los nuevos 208, 2008 y nuevo 3008 híbridos no enchufables desde 175 euros al mes con Stellantis Finance. Visítanos en Peumóvil, único concesionario en ventas de la Safor en Avenida de Alicante 156, Gandía. Tu Peugeot híbrido no enchufable ya está aquí. Eso. Peumóvil, tu concesionario Peugeot oficial en la Safor, Avenida de Alicante 156, Gandía.